12 i 11 minuts, estem en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu, enfilem la segona hora de programa i ho fem amb l'Escola Municipal de Música, no amb tota ella, amb el seu coordinador de projectes, el Tom Johnson, que el tenim aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Tom, bon dia. Hola, Sílvia, bon dia. Com estem? Molt bé, il·lusionat d'estar de nou per aquí. Molt bé, ja era hora. Sí, és fabulós, ja veig les instal·lacions digitals i posats al dia. La veritat és que sí, ens hem posat al dia que ja tocava, Les coses com siguin, ja tocava. A veure, Tom, avui ens portes unes quantes notícies, no?, de l'escola? Sí. I comencem per avui mateix. Avui mateix. M'ha espiat en un dia particularment actiu perquè sortim de l'escola avui i participem en un acte de la ciutat, un acte convocat pel Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, que té la seva seu en el Centre Cívic Mas Lluís, i estan celebrant 50 anys d'existència. Llavors, ens han demanat una participació musical. Com que nosaltres som un font de recursos musicals, ens ha fet molta il·lusió i tenim una alumna que s'ha oferit per participar-hi. L'alumne és el Derek Rogers, que és un alumne que ha evolucionat molt en l'escola, va començar amb 7 anys, ara té 12, i aquest últim any per ell, aquest últim curs, realment ha sigut un curs d'acceleració, perquè s'ha fet la idea d'entrar en el Conservatori de Barcelona a partir de setembre. I clar, per entrar en el Conservatori és necessari fer proves d'accés. Hi ha competència, no hi ha tantes places i s'ha de fer unes proves. I una part d'aquestes proves és la part pràctica de fer sonar l'instrument. Llavors, el Derek té unes peces que està treballant i, clar, això per ell és una oportunitat de mostrar la seva feina en directe. Perquè el Derek, és que em sembla que no hem dit quin instrument toca, el piano, no? Piano, sí, no l'havia dit. Sí. Llavors, això tocarà a mitja part de l'acte i després al final. I, ens fa molta il·lusió poder participar d'aquesta forma. És a dir, que el que tocarà el Derek és el mateix que tocarà al conservatori per intentar trobar una plaça. Exacte. Molt bé. Sí. Molt bé. Sí. Doncs mira, una bona oportunitat per potser descobrir un nou talent. Totalment. Ja te puc confirmar que és un nou talent. O sigui, Derek és un molt bon alumne. De fet, clar, aquestes coses són una mica... Com es diu això, quan és dolç i amarg a l'hora? Amarg-i-doso? Agradols. Agradols. Per nosaltres, perquè, clar... Gràcies, Manel. Manel, sí, Moltíssimes gràcies. Sí, moltes gràcies per aquesta paraula. Perquè, clar, si triomfa en la prova, que és el més probable... Deixa l'escola. Exacte. Estarem celebrant per una banda i per l'altra banda estarem una mica de dol. Però és una mica la funció de l'escola, no? Això és com a casa, no? Quan emprenen el vol hem de deixar-los volar. Sí. No? Sí, és una mica la idea. És com una mica, la part existencial de nostra presència aquí. Sí. Bueno, i continuem. El dissabte, dia 8, ja estem en època de fer audicions i durant la primavera la manera de fer aquestes audicions és anar a l'auditori els dissabtes al matí i mostrar diferents assignatures d'instrument de l'escola. Aquest dissabte serà el baix. Baix vol dir baix elèctric i contrabaix. La part elèctrica i la part acústica i cant. I llavors, a partir de les 10 del matí, estarem a l'auditori fent actuacions d'aquests dos instruments. Molt bé. Palau Falguera, que també acollirà altres audicions, perquè, com deies, aquestes són de les primeres, les de baix i cant, però
n'hi haurà més, no? Sí. Els propers dissabtes. Sí, tornem un altre cop el dia 22. És a dir, hi ha un dissabte que feu descans, eh? Sí, el dissabte entremig farem descans i tornem el dia 22 amb un munt d'instruments. Aquell dia l'auditori estarà vibrant amb molta música. Bateria, trombó, clarinet, saxo, trompeta i violoncels. Déu-n'hi-do. Sí, així que... És tota una orquestra. Sí, i en molts casos sí que combinem aquests instruments, no? Busquem les possibilitats de combinar alumnes i de muntar grupets. Molt bé. Sí. Llavors, després d'això, continuarem crec que és el següent dissabte, que és el 1 de març, i farem l'audició de guitarres. Guitarres també en el seu vessant acústic i elèctric. En aquestes audicions, quins alumnes participen? Tots els que toquen aquell instrument? Sí, totes. Comences amb l'instrument amb 7 anys i no hi ha data límit. O sigui, tenim infants, tenim adolescents i tenim adults a l'escola. Hi ha presència de tot tipus de perfil. Tom, i el repertori que es toca en aquestes audicions, qui el tria? Això és feina entre l'alumne i el professor. Però l'alumne té a dir, no? És a dir, pot fer propostes, pot dir, ostres, a mi aquest tema em costa molt o no m'acaba d'agradar. I tant. Sí, sempre estem pendents. És un diàleg, no?, entre l'alumnat i el professorat. Llavors, s'arriba a una decisió. A l'escola no hi ha massa direcció des de dalt, diguem-ne, de com es fa les classes. I cada professor pensa, Sílvia, que cada professor és un músic professional, amb una vida musical fora de l'escola. Llavors, tothom ve amb molt de criteri. Llavors, es confia molt en que cada professor lo muntarà a la seva manera. No? Molt bé. I algunes de les cançons que sonaran en aquestes audicions, tenim idea de quines poden sonar? Més clàssiques, més modernes? Et puc dir que hi haurà jazz, hi haurà clàssic, hi haurà una mica del rock i també cançó popular. Això és el que se m'acudeix de seguida i segurament altres coses. I aquestes audicions estan obertes al públic o qui acostuma a anar? Familiars dels alumnes, la resta d'alumnes? No està anunciat al públic, no el veuràs en l'agenda municipal, però les portes estan obertes i tothom pot passar i gaudir d'aquesta música. Sí. Molt bé, fantàstic. Doncs què et sembla si escoltem una d'aquestes cançons que... Anem a escoltar ara, si et sembla, Sílvia, una de les peces que tocarà Derek a l'acte d'avui. És una sonatina, és el primer moviment d'una sonatina de Beethoven, que sonarà molt als nostres oients. És una peça molt coneguda, molt xula i una bona tria, crec, per l'acte d'aquesta tarda. Piano sonatina, número 38, sempre tenen aquests títols així sòbrios, no? Piano sonatina número 38, en fa major, moviment 1, Allegro assai. Doncs anem a escoltar-la, a veure com sona a mans de Beethoven, en aquest cas, no? Però aquesta tarda doncs, tindrem oportunitat d'escoltar com sona a mans del Derek. Exacte. Sí? Doncs amb aquesta cançó ens acomiadem. Tom Johnson, moltíssimes gràcies, com sempre, des de l'Escola de Música. Un plaer.